Com a historiadora he tingut l'ocasió d'estudiar a la documentació medieval i moderna les epidèmies que van patir Reus, el Camp i el Priorat en el passat i analitzar de quina manera les persones que van viure en aquell moment, però també les viles i les ciutats, responien davant d'un tràngol com el que hem passat nosaltres aquesta primavera. Sabíeu, per exemple, que davant de l'amenaça d'una epidèmia, una de les primeres decisions que prenia Reus i també moltes altres viles i ciutats era tancar totes les portes de la muralla, de manera que s'impedís l'entrada del contagi des de l'exterior, i que en aquestes circumstàncies els caps de casa sovint havien d'anar per torns a vigilar les portes de la muralla i tenien la penosa obligació de decidir qui podia entrar o qui no, en funció de quin era el seu aspecte, si semblava que estiguessin sants o no hi estiguessin, o depèn d'on vinguessin. Carrucha publica aquest mes de juny aquest llibre, Resistir epidèmies al Camp i al Priorat als segles XIV i XVI, que és un recull d'aquesta recerca. El podeu trobar ja a les llibreries i podreu posar-vos a la pell de reusenques i reusencs com nosaltres, que en el passat van viure situacions similars a les que tenim nosaltres avui, evidentment sense els mitjans en què comptem en l'actualitat. I, per exemple, us podeu posar a la pell de les reusenques i reusencs del 1494, que, situeu-vos en el moment, amb un Reus en què pràcticament tothom era pagès i tothom sortia fora a treballar el seu tros. Durant una de les epidèmies que va patir la ciutat, es van tancar totes les portes de la muralla i només tenien 2 hores al matí i 2 hores a la tarda per entrar i sortir de Reus per poder anar a treballar al camp i poder tornar cap a la ciutat. Conèixer el passat ens ajuda a situar millor el que hem viscut en el present i avaluar en què hem evolucionat i en què tenim unes circumstàncies molt similars. Us convido a submergir-vos en aquesta recerca.